I a l'estadi municipal de Badalona, el Formentera juga demà també bona part de les opcions de permanència. Els formenterers estan a 2 punts del play-out i de la salvació i necessiten repetir la victòria que ja van aconseguir a la primera volta contra el mateix rival. El Badalona no li posarà les coses fàcils a l'equip de Juan Arsenal perquè té la quarta posició a només 2 punts de distància. I la penya esportiva té l'obligació de tornar a guanyar un mes després de fer-ho per darrera vegada davant el Saguntina. Contra el Cornellà, el rival que visitarà Sant Eulari demà, els de Dani Mori saben que un empat o una derrota deixaria l'equip absolutament ja contra les cordes. Ara mateix els eivissencs estan a 4 punts de la permanència i del play-out. Nosotros venimos de una fase de que para nosotros todos los fines de semana son finales y sobre todo esto ya más que nunca es la final de las finales, que yo creo que es el único partido que ya si ganamos pues nos puede mantener algo de vida para conseguir el objetivo.